Hola i benvinguts a Nou Nakames. Ahir se'ns va oferir el capítol que vam estar esperant durant tota la setmana, el capítol 893. Un capítol que des del meu punt de vista no ha avançat gaire en la trama. No obstant, ha sabut mantenir el hype i el catalogo com a força bo. Donem peu a la portada, on seguim veient l'art de Leo, on tant ell com els seus camarades posen a prova el vaixell, visitant-lo i fent-se el seu de dalt a baix, batejant-lo com a Usolan. Comencem el capítol per on el vam acabar, concentrant la baralla dins del món mirall. El comandant Dolç havia ferit greument el capità Barret, deixant-lo estès al terra. Luffy reacciona envers a la ferida tot queixant-se. Katakuri, mantenint les formes, li pregunta: «Què et passa amb aquest aspecte tan deixat i trist?» Luffy, amb crits, segueix queixant-se i patint, mentre que per l'altra part, Flampe i els seus sequassos riuen a riallades sense parar. El comandant percep que el capità comença a perdre l'equilibri i en vol prendre avantatge clavant-li una cosa que envia Luffy directe a una columna, destrossant-la per la part inferior al complet. Flampe, emocionat per el que està presenciant, pensa en els grans records que guarda del seu germà i l'amor que sent per ell. De nou, Katakuri, envainant la llança, ataca el D, dient en alt que un moment de descuit pot ser decisiu en el resultat. No obstant, se n'adona un cop després que ell ha perdut la concentració, enrabiat i desfogant-se amb l'atac Mochi Shingaku, en el que el mateix comandant es pregunta: «Què et succeeix, Mugiwara?» Luffy, després del gran atac que li ha enviat el fill de Mama, queda totalment estès al terra, esbufegant, semi-inconscient. Katakuri, al veure en l'estat en el que ha quedat, li esment: «Justament quan començava a reconèixer-te, decideixes decebre'm». Llavors Luffy, seguint en el mateix estat, comença a recordar un flashback en el que Rayleigh l'instruïa sobre el haki, fent-li entendre que el haki d'observació es desperta un cop passada la barrera de la imaginació, quan de repent el nostre prota, amb les cames flaquejant, decideix aixecar-se, fent honor a les seves promeses. Flampe, al veure-ho, dubta del seu estat, creient que amb una sola dosis n'hi hagués hagut prou per deixar-lo immòbil, preparant una segona i fent-li arribar per injectar-li. No obstant, Luffy l'acaba esquivant per l'estat en el que es troba, caient rendit altre cop des d'on s'havia aixecat. Katakuri n'acaba sent conscient del que acaba d'ocórrer, voltejant i dirigint-se direcció a la seva germana, en el que ella esperava amagada darrere una espessa columna, juntament amb els seus companys, rient-se de l'estat en el que es trobava Luffy, comparant-lo descaradament amb un cérvol recent nascut. El comandant segueix amb la marxa que havia reprès dedicant-se unes paraules que li fan reflexionar dels seus actes. En aquell moment, un dels membres de Flampe fa un cop d'ull a la situació, alertant a la seva superior de que el cérvol ha tornat a aixecar-se. Flampe, supervisant la informació que li acaben de fer saber, surt a confessar al seu germà de les seves accions. Ell, tot seriós, comunica a tots els presents què és el que fa tanta gràcia, subjectant el trident en sentit invers. A la següent vinyeta, el fill de Big Mom deixa tots els presents bocabadats a l'autolesionar-se, realitzant-se una ferida a la mateixa zona i de la mateixa magnitud que li havia fet ell el nostre Luffy, advertint a la vegada la seva germana, fent-li saber que no pot brindar suport a un lloc on no se li ha demanat, i molt menys en un duel entre dos homes, mostrant a Katakuri diabòlic. Flampe, al presenciar el rostre del seu germà, queda tan espantat que recula uns quants metres enrere a la vaga que li expressa el lleig que és, etiquetant-lo com a monstre. Katakuri, enfurismat, li pronuncia aquestes paraules: «Si et vols burlar d'aquest idiota, llavors burla't de mi també». Fent-nos entendre en aquest cas que Flampe, sabent el potencial que té el seu germà, seria incapaç de perjudicar-lo però molt menys d'encarar-lo, sabent que seria un suïcidi. Katakuri, en Luffy, veu el mateix potencial que en ell. És per això que, sent una persona a principis i d'honor, vol un combat just i amb igualtat de condicions. Pronunciant aquestes paraules, adverteix a tota persona que no malfereixi més al seu contrincant, i en cas de fer-ho, ell prendrà acció. Tornant de nou en la situació, Flampe no s'ho acaba de creure, preguntant-se que algú que es perfora a si mateix l'estómac i que llueix una cara amb una boca d'orella a orella no pot acabar sent el seu germà, dedicant-li una escopinada. Ell, cansat de la seva actuació, retorna amb Luffy descuidant la seva actitud, en el que ella ordena als seus sequassos que el retrati, podent mostrar el seu aspecte a tots els illencs. El comandant torna a fer acte de presència davant de Luffy, expressant les seves disculpes tant en l'ocorregut com per no haver-se donat de l'agulla silenciosa. El Barret, a l'escoltar dites paraules, li respon que l'error ha sigut per part seva al no ser capaç d'esquivar-la. Ja finalitzant amb les disculpes, Katakuri deixa anar que els espectadors són molt sorollosos. Luffy, acabant la intervenció, afegeix que no té importància, ja que no podran lidiar amb el que en breus passarà. De sobte, el haki al rei envaeix l'atmosfera causant en els més dèbils un estat de desmai. Flampe, intentant lluitar envers els efectes, és capaç de veure que també n'és posseïdor, igual que el seu germà, finalitzant l'actuació caient rendida pel rei.
Katakuri, estripant la samarreta, li accepta de que ja no el considera per sota el seu nivell, adoptant una posició de combat recobrint els seus punys amb bombolles de mochi. Luffy, content per el que acaba d'escoltar, li fa saber que n'està orgullós, però que qui sortirà victoriós d'aquell combat, remarcant-ho, serà ell. I fins aquí la review d'avui. Espero que t'hagi agradat. Si ha sigut així, agrairia molt un like, ja que motiva molt saber que el que aporto agrada a la gent com per donar suport a aquest manga en català. Si vols deixar també un comentari positiu o instructiu, benvingut sigui. Jo sóc Capità Lucy i fins una altra. Adeu!